És que he menjat un croissant de xocolata i crec que estic bruta. Hola, hola, benvinguts un dia més al meu canal, La Mar de Llibres. Com veieu, avui estic a Cadaqués. De fet, estic en concret a la platja d'Estrella d'Am, de l'anunci de parara. I és que vull continuar amb el vlog, amb la sèrie de vlogs que faig a diferents llibreries. Em fa molta vergonya fer això. I és que avui vaig a visitar la llibreria de la Mary, una llibreria de la que us he parlat molts cops, i és Ses Minves. Començo a anar cap allà. És una llibreria molt especial per mi. Vale, vosaltres, per arribar aquí, el que heu de fer és aneu a la platja del papa, i llavors aquí hi ha un carrer i tireu recte, vale? I està just a dalt d'aquest carrer. Des del que anava a dir, la Maria és amiga meva des de fa 3 o 4 anys, perquè vam estar treballant on estiu juntes i ens vam fer superamigues. Està molt loca, com jo, però és super simpàtica. I la llibreria aquesta era la llibreria de la meva infància i l'anava a tancar i no sé què, perquè els amos es jubilaven, que també els coneixia. I estava super trista, no sé què, i un dia em diu la Mari: Marta, tinc una sorpresa, no sé què, t'he dit una bona notícia. I em va dir que d'ara endavant la portaria a ella i tenia moltes ganes de... Quina vergonya, m'està mirant, no vull que rigui de mi. Mireu que mona que és. Sort que ha vingut algú a portar-li alguna cosa i així no s'ha pogut riure a la meva cara. I em va fer moltíssima il·lusió i de fet aquest vídeo l'he gravat com 2 o 3 cops però mai ha sortit bé perquè primer venia el coronavirus, després va haver un incendi, va marxar la llum, no sé què. Els astres no s'han tornat a alinear, o sigui el primer cop que vaig venir, espera, aquí, a gravar a la botiga de la Mary a Ses Minves, va arribar el coronavirus i no vaig poder acabar de gravar perquè ens vam fer fora. O sigui, vaig venir una setmana i vaig dir, la setmana que ve vinc, acabo de gravar, no sé què, coronavirus, i avui hi ha hagut un incendi i s'ha anat la llum com a mig poble i no té llum, hi ha hagut de tancar abans i no sé, en plan, en fi, ens hem fet un piti, bueno, se l'ha fet ella i tan aviat torni a tenir llum, tornaré a gravar a veure si per fi d'una vegada per totes us puc ensenyar Ses Minves, la millor llibreria del món i les meves preferides, i la botiga de la Mary de la que sempre us parlo. I bueno, avui per fi hem quedat, ara és quasi l'hora de dinar perquè no hi haurà ningú i així aprofitarem i anirem a dinar i a la platja i ens ensenyarà una miqueta la seva llibreria, que és supercookie, és l'única llibreria que hi ha tot Cadaqués. L'únic lloc on queda que venen llibres, o sigui, hi ha un parell de llocs on venen algun llibre o alguna cosa així, però és com l'únic i últim lloc que queda. La veritat és que és superxulo. Ara us l'ensenyaré, no només tenen llibres, sinó que hi ha coses de papereria, regalets i tal. I a mi la veritat és que m'encanta aquesta botiga, aquesta llibreria, i no sé, mireu, és que és supermaca des de fora. És molt Cadaqués style. Doncs ens posem la mascareta i aquí hi ha l'horari. I entrem. I mireu que mono les fundes de llibres. La Mary està allà al fons, rient una mica. I llavors aquí té tot de sabonets naturals, de coses cookies, les joguines, en plan de col·leccionista i tal, en plan, són supermones, mira. I arribem a la part de la llibreria. És supermono. I llavors aquí té la part més de coses de Cadaqués. I tinc aquest llibre. Després té més la part en plan de política, feminisme, coses així. Història, més ciències socials. Persepolis, que maco. Aquí més novetats i coses així, els testaments. Per fi ha sortit aquest llibre. Que... Uau! Que mola! Anda el Macbrai! Iepa! També! Que guai! Per fi m'han arribat! Espera, que van d'arribar llibres! Uau! També, i com no, Miss Davis! M'encanta! Que guai! Molt. I allà té la part supermona, infantil i juvenil. Mireu, el llibre dels errors, que ja us vaig parlar d'ell, que ja el tenia en català. La revolta de Santa Jordi, que no... Ai, que maco, això és nou! Sí, són les que fa la Gemma. Són superxules. Fan les xapes de Nipiu. Després fa els pius. Que mono! Són molt xules. I té unes postals amb missatges que són molt xules. A veure... Per exemple, que yo no busco el amor de mi vida, yo busco la vida en el amor. Ai, que maco!
No em vas trencar el cor, me'l vas obrir. Ah, que bonic. Són molt xules. A veure, Mari, ensenya'ns, què tens per aquí? Què tinc per aquí? Bé, doncs una mica de narrativa. Algunes són amoroses, algunes altres no. Pluja d'estels, aquesta història d'aquí de Port Lligat. Jo soy Èdica, molt potent, molt maco. L'Anna del Cadaqués, molt maco. Aquest és aquí Cadaqués. Sí, és una història també una mica barrejat amb fictici de lo que va passar en un dels masos. I els rabassers de dalt i els de baix. Si aquest carrer fos meu, aquest també és molt xulo. Una noia nòmada que va de ciutat en ciutat i carrer en carrer i explica les històries amb els veïns. El monstre d'Hèrcules. Dins l'horitzó, damunt la mar rissada dels avions. Aquest va sortir l'any passat. I són, bueno, històries de criatures, de bruixes, pirates, grecs de les èpoques. Bueno, La dura vida d'una llibretera a Cadaqués. Pluja suau de pols estel·lar. Cau el sol de sora baixa. I aquí està tota la zona de belles arts, material escolar, material d'oficina, llibretes, que també ara us ensenyaré més de prop, unes postals supercookies, que estan fetes a mà, molts jocs de taula per si hi ha un segon confinament. el laberint de l'ànima. És preciós, és preciós. Ses fees deixaven de riure i els dies s'acaben i els fars il·luminen ses gòndoles I com te'n vas a la platja i te deixes el llibre, tia? i a la... Ui, quin peixet tan lleig. Vale, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat moltíssim. Si veniu algun dia aquí a Cadaqués, ja sabeu, podeu visitar la llibreria de la Mary, com a qualsevol llibreria. Si necessites un llibre te'l demanen, te'l porten, i tota la pesca, perquè molts cops la gent li pregunta en plan però si vull un llibre me'l portes? Clar que sí. I bueno, espero que us hagi agradat molt el vídeo. Intentaré fer més vídeos d'aquest tipus, si us agraden, anar a més llibreries, espera passar a moto. Intentaré anar a més llibreries, també vull fer algun blog així a diferents biblioteques i esdeveniments literaris. Així que bueno, ens veiem la setmana que ve. Sobretot, abans de marxar, m'agradaria animar-vos a seguir a les xarxes socials la campanya de la Pública Judici, que són a 13 estudiants que els han condemnat a penes de 8 anys i mig de presó, crec que són, per defensar la universitat pública. I a més de nada, que és veritat que aquestes persones són els meus amics, però igualment encara que no ho fossin, la cosa és bastant heavy, així que us animo a seguir la campanya a les xarxes socials, a donar suport i que s'extingui la solidaritat.